L'interès era màxim i l'espectacle astronòmic ha estat a l'altura de les expectatives. Aquest dimecres al vespre, la Selva ha alçat la mirada al cel per contemplar l'eclipsi de sol total, un fet únic i històric que no es repetirà a casa nostra fins a l'any 2180. L'esplanada del Molí de l'Oli de Coselva, a les finques del Mas del Victo, s'ha habilitat com un gran punt d'observació conjunta que ha plegat més de 700 salvatans i salvatanes en una jornada que quedarà per sempre més en la memòria col·lectiva del poble. L'Ajuntament, Coselva i l'entitat local Astroselva, dedicada a la difusió i divulgació de l'astronomia entre el públic en general, feia setmanes que treballaven per fer realitat aquest esdeveniment, especialment complex des del punt de vista logístic. Les inscripcions, gratuïtes però necessàries per garantir l'aforament de l'espai, s'havien exhaurit des de feia dies. Hi havia molts factors que s'havien de tenir en compte, uns del tot assumibles, però altres s'escapaven completament del control humà, com la meteorologia. Sortosament, però, no hi ha hagut ensurts. Per bé que el públic s'ha convocat a partir de les 6 de la tarda, el fet és que un bon grapat d'entusiastes han arribat al Mas del Victo una estona abans. Aquest fet ha permès descongestionar l'entrada del recinte, que en tot moment està desglaonada, i evitar aglomeracions. Després d'aparcar les zones habilitades, els assistents s'han dirigit al control d'accés, gestionat pel grup de dones, on s'ha revisat la inscripció i s'han entregat les grans aliades de la vetllada, les ulleres homologades per observar l'eclipsi. Durant tots aquests dies s'ha fet constant pedagogia sobre les seves característiques i per què no s'havien de fer servir ulleres de sol convencionals, ni de soldadura, ni molt menys radiografies o alternatives casolanes. De mica en mica, l'esplanada s'ha començat a omplir d'assistents. Tots ells ho han fet ben equipats amb accessoris per combatre les altes temperatures de mitjans d'agost. Gorres, aigües i parasols han estat, de fet, altres indispensables del vespre. De tota manera, des de l'organització s'han preparat punts d'ombra orientats sobretot a la gent gran i un espai climatitzat a la sala de projeccions del Molí de l'Oli per tal que qualsevol persona es pogués resguardar de la calor. Alhora, s'ha habilitat servei de bar a càrrec del restaurant l'Escorça, que a més d'oferir begudes ben fresques, ha preparat una selecció de tapes i platets i fins i tot un pinxo inspirat en l'eclipsi. Al punt de les 7 de la tarda s'ha donat el tret de sortida a l'acte d'observació de l'eclipsi, centralitzat des d'un escenari muntat a la part posterior de l'esplanada. Després de la benvinguda institucional per part del regidor de Medi Ambient, Manel Vilà, s'ha donat veu a Joan Carles Hornos i Josep Ochoa, membres de l'entitat Astroselva, que han recordat diversos consells de seguretat a l'hora de presenciar aquest fenomen únic a la nostra vida. Just davant de l'escenari s'ha reservat un espai per als astrofotògrafs que amb les seves càmeres, objectius i telescopis degudament protegits amb filtres solars han captat imatges d'alta qualitat de tot l'eclipsi. Un eclipsi que ha arrencat, ara sí, poc després de 2:15 del vespre. La lluna ha començat a mossegar tímidament el sol, que ha anat perdent de mica en mica la seva forma esfèrica. Josep Ochoa s'ha convertit en el comentarista de l'acte, explicant fil per randa tot el que es podia contemplar a temps real, alhora que ha anat recordant constantment com gaudir de l'espectacle amb totes les garanties. El públic ha seguit les instruccions en tot moment, fent petits descansos durant diversos intervals. Ara bé, qui no ha volgut alçar la vista al cel ha pogut seguir l'eclipsi a través del senyal en directe que ha ofert un dels telescopis del recinte en una televisió que s'ha instal·lat a tocar de l'escenari. D'altres, fins i tot, han ideat els seus propis estris casolans per projectar l'ombra de l'eclipsi i seguir-lo de manera indirecta. A mesura que el moment de la totalitat s'acostava, l'expectació augmentava de la mateixa manera que la temperatura i molt especialment la llum disminuïen. I quan faltava un minut per 8:45, s'ha assolit la totalitat. La lluna ha tapat completament el sol i durant uns segons, 50 per ser exactes, el públic s'ha pogut treure les ulleres i contemplar a ull nu l'espectacle astronòmic del segle. Tot sense moure's de casa. Un absolut privilegi. Un moment. Ara, ja, el centre del cel no està per la part de baix. Felipe. I eres a dins. Durat exactament 50 segons. Crits, aplaudiments i abraçades han marcat un moment d'eufòria col·lectiva que difícilment s'oblidarà. Home, impressionant, un moment molt emocionant fins i tot. I bueno, per l'experiència, diguem-ne, històrica, per l'experiència comunitària, no?, de compartir una cosa amb tothom i pel fet de que està molt ben organitzat, no?, per part d'Astroselva i la resta de l'Ajuntament, Coselva, etc. Pues jo he vengut des de Mallorca
per veure l'eclipsi i ha estat molt xulo i m'ha agradat molt. I estava molt assustada per si em quedaria cega. Una cosa estupenda, que mai ho hauríem vist ni ho veurem mai més. I ha sigut molt bonic. Bueno, la veritat és que és espectacular, o sigui, millor que em pensava que es veuria una taca aquí petita, però s'ha vist superbé. Doncs molt bé, perquè sort de vindre en aquest lloc, perquè si no jo a casa hagués estat perduda. Aquí ha estat genial perquè ens anaven anant informant tota l'estona i ens deien, fiqueu-se les ulleres, ara se les podeu treure, vull dir, això s'ha estat genial, genial. Després hi havia molta gent, han fet doncs, una miqueta de poble i bueno, amb la companyia, clar, més agradable veient l'eclipsi, que és una cosa que ja no veurem mai més. Jo he vingut amb els meus amics, em van dir que feien aquest esdeveniment aquí i res, m'ha semblat espectacular, és una que no passava des del 1905 i no tornarà a passar en 180 anys, o sigui que molt bé, molt contenta. I just després, la Lluna ha tornat a cedir el protagonisme al Sol, però no l'hem pogut veure sortir completament, perquè ha arribat la Sol postada i l'astre ha desaparegut entre les muntanyes. Altre cop, una experiència del tot excepcional, i és que només un 12% dels eclipsis totals tenen lloc durant el moment en què el Sol es pon. Ara bé, els darrers instants de l'eclipsi ens han deixat un capvespre de tons ataronjats que molts han aprofitat per immortalitzar amb les seves càmeres. Per Astroselva, la d'aquest dimecres al vespre ha estat una fita històrica per a l'entitat i alhora una porta d'entrada al món de l'astronomia per part del públic que ha viscut l'eclipsi des del Mas del Victo. No hi ha paraules, és que la gent ha vist a vegades les estrelles, els planetes, però això no té cap comparació. Has de veure un eclipsi per sentir aquests sentiments. Vosaltres ho heu vist, la gent cridant, aplaudint, d'alegria, de sorpresa, d'emoció. Per tant, l'objectiu d'Astroselva s'ha aconseguit. Hem disfrutat molt, nosaltres mateixos com a Astroselva, com una associació astronòmica, i després hem disfrutat molt de veure la gent com disfrutava. Ens ha encantat. Ha estat molt guai compartir, molt divertit compartir amb la gent de la selva, sobretot, gent del nostre poble, compartir aquest show còsmic que ha estat aquest eclipse tan bonic i tan meravellós que ens ha deixat la natura. Abans de posar el punt final a la festa, des d'Astroselva s'ha volgut reconèixer la tasca de totes les persones que d'una manera o d'una altra s'han encarregat de fer realitat l'observació de l'eclipsi al Mas del Victo, des de l'Ajuntament i les brigades, passant per les entitats locals, Coselva i també de Creu Roja, que en tot moment ha vetllat per la seguretat del públic que ha viscut aquest fenomen de manera col·lectiva. Ha anat tot molt bé, hem tingut l'aforament completat, més de 750 persones, a més tot molt ben escalonat, no hem tingut problemes amb l'assistència a l'entrada des de la carretera de Constantí, per tant ha anat tot molt bé, ens ho hem passat bé, un ambient molt familiar, tot molt correcte. Vull agrair a dues entitats especialment, en aquest cas a Astroselva, que ha tingut la iniciativa de portar a terme tot l'event, i també a Coselva per la localització, que ha estat, la veritat, molt idònia. També agrair al grup de dones que ens ha ajudat amb l'organització, a Creu Roja i també per part de l'Ajuntament, sobretot a la comissió de festes i a Canal Camp, que també ens ha ajudat el tema organitzatiu. El d'aquest 12 d'agost és el primer d'una sèrie de 3 eclipsis que tindran lloc a la península en un període d'un any i mig. El pròxim, també total, serà el 2 d'agost de 2027 i podrà observar-se durant el matí al sud del territori, mentre que el tercer i últim serà anular, està previst per al 26 de gener de 2028 i el veurem de nou des de la selva. Aquest fenomen se l'ha anomenat triplet ibèric, i és que tot i que els eclipsis solars són esdeveniments relativament freqüents a escala global, que 3 siguin visibles des d'una mateixa regió en un curt període de temps és un fet extraordinari.